Ara serà el moment de la taula rodona. Els cinc ponents que explicaran les seves experiències amb els temes de xarxa de calor amb biomassa forestal. Tenim l'Hermen Llobet, que ve del regidor de Sant Pere de Torelló. Hermen, si plau, puja també i on te vulguis posar-te. La Remei Aldric, que ve, és tècnica de medi ambient de la Diputació de Girona. Després tenim la Roser Bambardó, que és l'alcaldessa de Martinet. El Moisès, que és el regidor de Berga, i crec que no deixa ningú. No, oi? Un, dos, tres, quatre... Sí, en Jordi Brascó. En Jordi Brascó, perdona, que és tècnic i vindrà a explicar també diversos casos de xarxes de calor, entre ells el Bellver de Cerdanya. Doncs poseu-vos quan estigueu més còmodes. Començarà el Moisès, Moisès, en principi, perquè el Moisès té una mica de pressa i quan, Moisès, quan hagis de marxar, doncs tu mateix, d'acord? I us passo les presentacions. Aquí tens el micro obert, els altres també, per si voleu, després no cal que anem. Sí. Bé, bon dia a totes i a tots. En primer lloc, agrair que m'hagueu convidat en aquesta xerrada, que és molt, molt important. Jornades com aquesta crec que van molt bé al territori. Bé, nosaltres, si en cas em poso dret, perquè m'anirà millor. Sí. Vale. Ui, no sé què ha passat. Vale. Bé, nosaltres som la Mancomunitat de Municipis Berguedans per la Biomassa. És una entitat que estem al Berguedà, d'ajuntaments que tenim boscos públics, i ara tenim un poble del Solsonès que està conveniat amb nosaltres. El Berguedà és una comarca eminentment forestal, perquè de les 118.000 hectàrees, 96.676 és forestal, i de boscos concretament 78.000 hectàrees. Per tant, és una comarca que té bastant de bosc. Nosaltres, com a Mancomunitat, englobem diferents ajuntaments, des del més petit de Catalunya, que té 25 habitants, que és Xisclareny, fins a Berga, que és el capital de comarca, que té 17.000 habitants. Per tant, estem mancomunats, Bagà, Berga, Cercs, Xisclareny, Gósol, la Pobla de Lillet i Saldes, i estem conveniats amb la Generalitat de Catalunya en els boscos públics del Berguedà i també amb Guixers. Per tant, estem gestionant unes 18.000 hectàrees de boscos públics. Ens vam encomunar bàsicament per trobar solucions conjuntes a problemes comuns que teníem. I la finalitat és gestionar de manera eficient i sobretot sostenible els boscos de titularitat municipal i que puguin tenir recursos pel territori. Nosaltres el que fem és mantenir els fets diferencials de cada bosc, i la presidència és anual i rotatòria. Va per ordre alfabètic, ja hem donat una volta, ara li torna a tocar Berga, després li tocarà Cercs, i serà d'aquí uns mesos la presidència de l'Urbíssima La Garriga. A què vol dir això? Que tots els ajuntaments tenim el mateix pes. És igual el Gislarenc, que té 25 habitants, que Berga, que en té 17.000, és igual Saldes, que té 3.600 hectàrees, que per exemple, Berga, que en té 600. Per tant, des d'aquest punt de vista és absolutament igualitària, i per la vessant tècnica el que aprofitem és els recursos que posa el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca. Què volem fer? Gestionar els boscos de manera sostenible. Per què? Perquè nosaltres el que volem és que els boscos cada vegada siguin més resilients. Quan tu entres en un ajuntament i et toca gestionar boscos públics, doncs d'alguna manera tens una responsabilitat sobre un bé comú, no? I per tant, els beneficis que esperem obtenir són a partir d'una filosofia de millorar els boscos, que tinguem uns productes i que valoritzem aquests productes. El que no anem és a buscar productivitat, sinó gestió. I les oportunitats són que el que volem és que donar oportunitats al territori. Estem parlant de l'Alt Berguedà, estem parlant en una zona que hem tingut crisis molt greus del tema del textil, del tema de la mineria, i per tant tenim una comarca molt envellida amb una gran dependència del turisme. Pràcticament no tenim una altra font d'ingressos. Amb el model tradicional que vèiem, hem de dir, home, volem fer desenvolupament rural. Per què? Per generar economia. Així generarem llocs de treball. I per tant, ostres, anem a fer gestió forestal. Què passa? Que no funciona. Això ja ho hem comprovat. No funciona. Nosaltres hem dit,
ostres, i si intentem fer una gestió forestal sostenible i fem una ordenació conjunta de les 18.000 hectàrees per intentar crear una bioeconomia circular que ens permeti fer un desenvolupament rural sostenible, ja veurem què passa, estem aquí, però ho estem provant. Què hem fet amb l'ordenació conjunta? Fixar els 18.000 hectàrees com si fossin una sola, i per tant una sola ordenació que ens permeti fer economia d'escala. Per tant, ha de ser dinàmica i flexible i hem de tenir uns paràmetres limitants. Per exemple, per nosaltres el balanç de CO2 és un paràmetre limitant. Hem d'intentar que qualsevol actuació que fem vagi en aquest sentit. I per tant, el resultat, que no és l'objectiu, ha de ser produir fusta, pastures, espais de lleure, zones de caça, zones de... I per tant, el que hem de fer és que aquest producte l'hem de valoritzar al màxim. Per tant, nosaltres el que fem és, ja fem classificació bosc. No venem lots de fusta a indústria, sinó que el que fem és, no fem subhasta en peu, sinó que fem, els hi portem nosaltres el producte. Per què? Perquè si nosaltres classifiquem, doncs podem aprofitar molt més l'arbre i el que guanyaria la indústria ho guanyem nosaltres com a mancomunitat i d'aquesta manera podem intentar fer economia en els llocs que ens interessa, que és en els pobles petits d'alta muntanya. Per tant, nosaltres tenim diversos projectes, però com que tenim poc temps i els companys crec que tenen coses molt interessants i molts ja coneixeu el projecte, quins projectes hem iniciat? El primer és innovació en la gestió forestal, aquesta ordenació que us deia, i triatge per qualitats al bosc. Això és molt important, perquè d'aquesta manera ja no portes a indústria coses que poden tenir molt més valor que del que la indústria necessita i la podem aprofitar nosaltres. El segon projecte és la implantació de calderes de biomassa en equipaments municipals i el que se'ns va cremar l'altre dia, la central de calor en el polígon industrial. També tenim una serradora, tenim un centre de valorització de la fusta que està orientat a fer fusta per fusteria i construcció de quilòmetre zero, juntament amb el Centre Tecnològic Forestal, dintre del marc del projecte Prisma. I després el que fem és divulgar les nostres activitats, intentar fer formació i buscar innovació, d'altres maneres de fer gestió. En el projecte Prisma ho estem fent bastant. A l'ús de la biomassa a nivell local, què passa? Que nosaltres tenim diferents tipus de pobles i, per tant, diferents tipus de necessitats, perquè Berga té unes necessitats, evidentment, amb 17.000 habitants i Gisclareny amb 25 en té unes altres de diferents i hem de donar cobertura a tothom. Nosaltres tenim un bosc per gestionar. Què fem? El primer és una planificació. Intentem fer una gestió forestal sostenible i quin resultat esperem? Un bosc gestionat i de qualitat, on tinguem millores de biodiversitat, prevenció d'incendis, control de l'erosió, temes recreatius, perquè estem en zones de molt turisme, qualitat de les aigües, tot el tema de l'augment de la captació. D'aquesta gestió, què en traiem? Com que fem treballs al bosc que fem per qualitats, traiem diferents productes, traiem producte, el carregador, fusta a mida, fusta llarga, fusta per indústria, biomassa que anirà a les nostres plantes o puntals, és a dir, fem tria. Per tant, ja no tenim un sol client. Quan ho portem, les fustes que van a les serradores doncs ja tenen una sortida industrial, fan palets o bàsicament palets. El que portem per fer biomassa pot anar o a les escoles, que ara veurem, o als equipaments municipals, que tenim 32 equipaments, bueno, ara hi ha 34 que fem anar, amb 13 calderes fem anar 30, amb 14 calderes fem anar 34 equipaments municipals i tenim aproximadament uns 4,5 megas de potència instal·lada i fem d'altres transformacions en el centre de valorització de la fusta que tenim a Saldes. Bé, això serien fotos de diferents gestions. Nosaltres tenim biomassa a les escoles. Això és molt important perquè els nens i nenes del nostre territori, que és un territori eminentment de muntanya, quan els hi preguntes què els hi preocupa que tallin arbres, cosa que és molt estrany. Si a Saldes ens preocupa els nostres nens que tallin arbres, és que estem explicant les coses molt malament. Per tant, com que els inputs que els hi arriben són molt potents, nosaltres hem d'explicar que s'ha de fer gestió, que s'han de tallar arbres, no tots, ni molt menys, els que toquen i a on toca. I hem de deixar els arbres que toquen
i on toquen i els millors, perquè el bosc, si no el fem resilient, ens quedarem sense bosc. I per tant, aquest és un missatge. Per tant, per això posem que anem a les escoles. El sistema de distribució, com que les escoles, els ajuntaments, les llars ja estaven on pertocava, ens vam haver d'adaptar, perquè no pots posar la central o les calderes de biomassa al poble, les has de posar on les necessites. I per tant, els accessos són els que són, i nosaltres tenim un camió on distribuïm amb un sistema pneumàtic l'estella. A Bagà tenim 5 equipaments que funcionen amb una caldera. A Berga tenim 11 equipaments que funcionen amb 3 calderes. A Cercs tenim 4 equipaments que funcionen amb 2 calderes. A tots aquests llocs tenim xarxes de calor. A Gósol tenim una xarxa de calor que fa anar una caldera 3 equipaments. A la Pobla de l'Illet 6 i a Saldes 4. Per tant, és això que us comentava. I aquesta ja no us l'explico gaire, perquè l'altre dia vam sortir a la tele que vam tenir un incendi, vaja. El centre de valorització de la fusta és l'altre gran projecte que tenim. Per què? Perquè nosaltres creiem que com a ajuntaments d'alta muntanya ens toca generar activitat econòmica, i no podem generar activitat econòmica si esperem que ens ho vinguin a portar de fora. Si ens ho vinguin a portar de fora, ens munten càmpings, ens munten glampings i coses d'aquest estil. I nosaltres volem que els boscos es gestionin, i per tant, com que si fem la gestió, que venem en peu, ens estan dient que ens tenen que venir una processadora, perquè si no, no és rendible tallar, i nosaltres no podem posar processadores perquè estem en un parc natural, en una zona pein, en una zona, tots els paràmetres que vulgueu, tenim el Pedraforca, fins i tot tenim un penin, per tant, ens hem de buscar la vida per fer-ho d'una altra manera. I amb aquest centre de valorització el que intentem és treure producte que ja podem posar nosaltres a indústria, i amb el subproducte d'això fem l'estella que necessitem per les nostres calderes, que és estella de molta qualitat, cribada, tamissada, passada per un sedàs, etc, etc. Per tant, per nosaltres, per la Mancomunitat, què és bioeconomia circular? La bioeconomia circular aplicada al nostre projecte és aquesta activitat econòmica que resulta de la gestió forestal sostenible de les nostres masses. Obtindrem productes que valoritzarem de manera sostenible per l'ús local o comarcal. No volem competir el gran mercat, i el que volem és que permetin generar diverses activitats que afavoreixin el desenvolupament local i comarcal. Per exemple, ara tenim 14 persones treballant per nosaltres, cosa que és un èxit. Per tant, que es cremi una central com la del polígon és una molt mala notícia pel sector, perquè fa molt mal d'ulls veure que una eina de biomassa es crema. Però tampoc ens pensem que era una central normal. Era una central que era un projecte pilot preparada per treballar amb oli a 310 graus per portar oli a 600 metres per fer anar grans indústries d'un polígon industrial. Per tal, s'escapa molt de lo que és una xarxa de calor convencional que tindrem en un poble que estarà treballant a 80-85 graus per fer calor. Aquesta central portava 6 empreses que estaven connectades a la central. Era un projecte molt ambiciós per una mancomunitat molt petita, formada per ajuntaments més aviat pobres, i per tant era un projecte pioner, crec que era un projecte pilot molt xulo, i hem tingut un problema que ja resoldran els pèrits. Ara tenim uns pèrits forenses, hem après moltes coses en aquests últims dies, ja sabem que hi ha pèrits forenses, cosa que desconeixíem, ja sabíem que les companyies de seguros apreten molt, ho estem comprovant en primera persona, però això no ens ha de fer perdre la fe. És a dir, nosaltres tenim que seguir batallant perquè això no passa. Ja ha sigut una cosa que ja ens diran els tècnics què és el que ha pogut passar, però que no té res a veure amb una central convencional que posarem a qualsevol poble o que les altres que tenim funcionant, i que sí que és cert que aquestes 2.800 tonelades de fusta, més o menys, que de la nostra gestió anaven a la central, com a mancomunitat, doncs ens és un problema relatiu, perquè nosaltres igualment aquesta fusta la podem posar a mercat, perquè ara tenim la capacitat, com que tenim més potes a l'escambell, doncs quan tens 4 potes i se te'n trenca una, doncs a l'escambell pots resituar les altres i pots continuar assegut. Si només haguéssim tingut 2 potes a l'escambell, doncs segurament haguéssim acabat caient, no? Per tant,
Com a projecte entenem que és un projecte una mica diferent del que poden fer alguns ajuntaments. No som una comunitat energètica, no som una, som una mancomunitat d'ajuntaments amb un projecte de gestió forestal que intenta inventar-se cosetes perquè hi hagi gestió al territori i sobretot vida als pobles de muntanya. Gràcies. Agafem aquest que així sabem que funciona. Bé, bon dia a tothom i gràcies a l'organització doncs, per haver convidat a l'Ajuntament de Montellà-Martinet per poder explicar una mica la seva experiència. Felicitar qui m'ha precedit perquè heu fet molta i molta feina. Jo des del municipi us intentaré explicar també les, una mica on som, també les dificultats que ens hem anat trobant, però bueno, que a poc, no? I convençuts doncs es va avançant. Ens hauríem d'ubicar no més o menys cap a l'any 2007, 2008, 2009, no? Quan l'equip en què jo també estava a l'Ajuntament, doncs, veiem que, bueno, que estem en una societat, en un poble, en un municipi, doncs que per raons X, jo crec com en molts llocs del Pirineu, doncs es viu molt d'esquenes a la muntanya. És a dir, territoris que havíem viscut de la muntanya, que ens havien ajudat a finançar doncs, els camins, les comunicacions, doncs no acabem de posar doncs, en funcionament i treballar doncs, perquè aquesta muntanya pugui ser un recurs. És en aquell moment quan necessitem, no, com diem, no, els arquitectes que necessiten que et facin uns plànols de la casa, no, els projectes d'ordenació forestal que tu esmuntaves, que heu fet conjunts, doncs de les nostres muntanyes, hi havia una part que estaven fets, no acaben d'estar actualitzats, doncs uns projectes forestals doncs, que tinguin aquesta aplicabilitat, perquè la muntanya que ens trobem està dins, en aquest moment també del Parc Natural, o hauríem de dir al revés, no? El Parc Natural del Cadí-Moixeró abarca el territori que era la muntanya d'utilitat pública i bé, allà hi ha moltes mirades, no? Des d'una visió més conservacionista, doncs a una visió que també vol generar economia local, una visió ramadera amb necessitat de pastures, una visió d'ús turístic, una visió, no? I llavors necessitem algun element que ens ajudi a posar totes aquestes visions doncs, damunt de la taula i poder enfocar-ho. I a més, últimament, en aquell moment no es veia tant i ja s'intuïa, doncs aquesta visió també que ens ha d'ajudar a aquesta transició energètica. Creiem que és una oportunitat per l'estratègia, pel Pirineu i per aquests municipis doncs, que disposem d'aquests boscos. També és un repte, però és una oportunitat. Llavors, fem aquesta planificació, evidentment, amb els ajuts doncs, que dona en aquell moment el departament de, ja no sé com es deia, d'agricultura, és igual, d'agricultura, ramaderia, es fan les ordenacions forestals i, evidentment, no cal ser gaire tècnic, no?, per veure doncs, que hi ha molta més massa de bosc, sobretot en zones més baixes, sobretot el Pi Roig, el Pinus Silvestre, i doncs, que està envaint aquests sectors més baixos de muntanya que no hi havia doncs, massa forestal i aquests són uns arbres de molt mala qualitat. Per tant, d'alguna manera són el nostre primer objectiu de cares a aprofitar aquesta fusta, no? També donar-li sortida en aquests sectors i també en altres sectors buscar sortida per aquesta fusta d'aquesta baixa qualitat doncs perquè al final ens ajudaria a poder donar sortida i posar la muntanya. No? Primer ja sabem que hem d'invertir diners, però després a partir d'aquí doncs, tot això ha d'anar rodant. I res, com bueno, tenim això, doncs, què hem de fer? Doncs, escolta,
a partir del territori que tenim, amb els recursos locals que tenim, doncs ens comencem a plantejar instal·lar les primeres calderes al municipi. La primera la instal·lem al costat de l'escola de Montellà, també hi ha el local social allà, i era un model així finlandès que costava molt, molt, molt d'entendre, me'n recordo, i, però clar, no teníem res més, cap tipus d'instal·lació, ni res, ni per guardar l'estella, bueno, però anàvem fent, no? Pues, o en buscàvem algun lloc, o n'estallàvem de la pròpia muntanya, però n'intentàvem tenir de la muntanya pròpia normalment si podíem, i la tapàvem com podíem, doncs en teles que guardaven la humitat. En aquella caldera li diem la supervivent, perquè és que s'ha menjat estella d'una mala qualitat, d'una humitat, i encara està funcionant. Però imagineu si n'estàvem convençuts, o sigui, vam fer un local social nou i vam dir, i hem de posar ja una font energètica totalment d'energia renovable local, i vam treure la caldera en aquell moment de gasoil a l'escola, i vam posar-hi doncs aquesta que donava servei als dos. A partir d'aquí doncs anem avançant, i veiem doncs que hi han línies estratègiques, algunes de la Diputació de Lleida, assessorats per tècnics també del Centre Tecnològic del Departament d'Agricultura del moment, doncs ostres, estaria molt bé, potser que entréssiu aquí, que participéssiu en aquest projecte, i entrem en un projecte que per nosaltres és clau, que és el Forest For local de la Diputació de Lleida. Aquest projecte ens permet fer un magatzem, un centre logístic, que a partir d'aquí doncs ens permet guardar l'estella. El d'estellar és el de menys, perquè ve la màquina un dia o dos, fa el circuit per la comarca i ja està. Lo important és tenir estella de qualitat, perquè o si no, no acabes podent, tens molts problemes i t'acabes desanimant. I un dels problemes principals que teníem en la primera caldera era la humitat que tenia l'estella. Llavors, a partir d'aquí doncs, veiem que podem estellar, emmagatzemar, i muntem una segona caldera. Aquesta ja dona servei al poble de Martinet, amb un nou espai també, un espai polivalent, els vestuaris, el sector de la piscina, i bueno, anem veient doncs, que és un cercle, no? que anem nosaltres mateixos doncs, creant demanda, i que ens podem abastir, i sobretot que cada vegada anem depenent menys del gas, que abans hi havia el gas ciutat, i si quedava alguna caldera de gasoil, i ja fem el pas definitiu, que veient que tot això funcionava, i a més érem autosuficients, nosaltres vam descartar tot el tema pneumàtic, doncs de descàrrega pneumàtica, perquè amb la pròpia brigada de l'Ajuntament, un cop està estallat i amb un camionet, nosaltres mateixos ens podem doncs, subministrar la pròpia biomassa. Imagineu-vos si som petitons, però som independents, doncs carreguem la biomassa al centre logístic i ens la portem als equipaments municipals, a les diferents tolves, i ho fan els mateixos nanos de la brigada també. És cert que quan les calderes estan funcionant, ells també les revisen i les netegen periòdicament, perquè el manteniment doncs, també és important. Hem fet una mica formació amb ells doncs, perquè siguin capaços de fer-ho, i ens ho gestionem. I el que us deia, el pas important ja és l'última caldera, que ha entrat en funcionament doncs, aquesta primavera passada, que aquesta ja vesteix la llar, l'escola de primària, l'Ajuntament, el local jove, el casal de gent gran i el futur menjador escolar que estem construint. Clar, amb la massa forestal que tenim a la muntanya del poble, doncs tenim sense problema, vull dir, amb el que tenim, no, en tenim suficient. Quin seria el nostre pròxim repte? Evidentment, ser capaços de posar xarxes de calor al municipi. No? Ara ja sabem una mica que tot això, no? Que aquest sistema doncs, d'aprofitament de la biomassa funciona molt bé, i a més, doncs, tots aquests reptes, no? Que se'ns plantejava la muntanya, no? Que cada vegada estàvem tenint doncs, unes masses més tancades, de menys valor, al final amb masses més contínues, amb major risc d'incendi, doncs el fet de fer aquesta gestió d'aquest territori, estem ajudant a que aquest territori esdevingui més resilient, ho acompanyem també, evidentment, de la gestió de tot
i a la recuperació de pastures, perquè, com us he dit, entenem que aquest també és un eix molt important en la gestió de la muntanya, i a partir d'aquí el que hauríem de ser capaços, que ho estem fent superant l'àmbit municipal, però bueno, tot costa, i felicito el Berguedà una altra vegada per la capacitat de mancomunar i treballar tots junts, doncs ja seria ideal, ja sigui a través de l'ADF o amb alguna empresa, ser capaços de muntar una brigada que pogués treballar tot l'any en la primera fase aquesta que us deia, perquè estem parlant de transició energètica i sembla que els ajuntaments ho tinguem tot molt fàcil i sí o sí ens hagi de ser fàcil ajudar, però clar, tenim tot una fase prèvia que és molt complicada, disposar dels diners, poder-ho fer, doncs que no hi hagi cap limitant legislatiu que et permeti no fer el contrari, i la realitat no és aquesta, vull dir, hi ha traves, ja sigui a nivell de conservació, ja sigui a nivell urbanístic, a vegades, doncs que et dificulten, no? Llavors crec que ens ho hem de creure, si ens hem de creure tots, jo confio plenament, crec plenament que és una estratègia, i per mi l'estratègia més important de desenvolupament d'aquest territori, per mi és una estratègia de territori, i penso que hem de ser capaços de poder-ho tirar endavant, convençuts de que la transició energètica l'hem de fer des de la proximitat. Estem ara també donant suport a un grup de gent que han creat una comunitat energètica local, també tenim un assessorament tècnic per poder-ho fer, perquè no en sabem i no tenim tampoc tècnics al municipi, doncs, que en sàpiguen, amb la tècnica de la comarca i el responsable de Fem Més, doncs ens estan ajudant, i volem, bueno, la tenim ja creada i volem continuar avançant, doncs en aquest sentit, però contents de que hi ha en aquest moment, doncs, cap equipament municipal amb una energia que no sigui, doncs, a la biomassa. No existeix a casa nostra ni el gasoil ni el gas. Ciutat. Jo potser em posaré aquí. PowerPoint. Bueno, és igual, pateixis. Tant és, eh? Si mentre es pugui clicar. Sí, sí, sí. Bon dia a tots i a totes. Gràcies a l'organització per convidar-nos. Soc la Remei Aldric, de Diputació de Girona. Quan em van demanar que expliqués una mica tota la nostra la nostra feina amb tema de xarxes municipals, vaig pensar, ja, a veure què podem explicar. I he intentat fer com una mica de resum i punt de partida d'una mica global. Sí que és veritat que potser ara la presentació no està centrada tant en Pirineu, però jo crec que en total es pot, en globalment podrem recollir una mica les mateixes idees, perquè seguim treballant d'una manera molt similar. Nosaltres ens trobàvem amb els companys, i tant a nivell polític com tècnic a Girona, pensant una mica amb la part forestal, no? De dir, ai, tenim molt de terreny forestal i realment superem la mitjana catalana i europea, i vam dir, hem de fer una mica una política tant a nivell de territori per la part de gestió forestal i també producció local de biomassa. Llavors ens vam trobar ja, potser Pirineu ara arriba amb l'emergència climàtica, no? De dir que els nostres boscos comencen a patir molt els efectes del canvi climàtic, i per tant tot aquell esforç que fèiem abans només per prevenció d'incendis, això no, és una frase d'en Marc Castellnou, de Eminència dels Bombers, que deia que ja s'ha acabat potser aquesta era d'intentar invertir en extinció i en canvi invertir en gestió forestal, no? Que és una mica el que hem anat parlant amb els altres ponents, no? De la jornada. Llavors teníem uns reptes i línies de treball, vam començar amb tot això el 2014 i era una mica de dir, garantir els serveis ambientals d'aquest bosc tan bonic que tenim, però que a vegades el tenim tan deixat, no? I que per tant d'alguna manera l'hem de cuidar i a la vegada optimitzar perquè ens pugui
donar fruit i podem gaudir del servei del bosc com a tal. Per tant, ens vam plantejar com una sèrie de línies a nivell de treball. Una era la de planificar i prioritzar una mica això de trobar quines zones són més vulnerables i tenen més risc d'incendi, després com gestionar el paisatge per fer-lo més resilient, després intentar trobar aquestes sinergies, no?, entre les administracions, la propietat del bosc. Més a Pirineu tenim més boscos públics i en canvi a Girona en l'altra part doncs no tants, però d'alguna manera havíem d'intentar trobar punts col·laboratius entre les diferents administracions i propietaris, i després un altre punt era el de garantir una estella de qualitat i proximitat, una mica intentant doncs això, doncs que ens permetés abastir i començar a plantejar doncs calderes de biomassa entre d'altres. Llavors aquestes són com les línies amb les que vam començar. I res, molt breument, quan comences a estar molt bé planificar i quantificar, perquè així pots traçar ben bé quina estratègia tens i d'on parteixes. Llavors, com que també teníem la gent, la pregunta més habitual de dir tindrem prou biomassa, doncs fa potser ara ja 15 anys es va fer estudis per veure també, després es van actualitzar, estudis per veure les tones possibles d'extracció, quines empreses productores teníem i quines hectàrees forestals eren prioritàries a nivell de prevenció d'incendis. No? Vam anar fent una mica d'aquest tipus de foto, de com estàvem, i un dels projectes que va ser el VulneMap, que vam treballar un mapa de vulnerabilitat dels boscos envers la sequera, doncs precisament els boscos que es detectaven més vulnerables eren els de la Garrotxa i el Ripollès, precisament potser perquè els mediterranis ja estan com més acostumats a patir. No? Llavors, la part de pensar en biomassa, doncs vam estar com fent com aquesta pluja d'idees de dir per què, perquè és una energia renovable que té moltes més externalitats positives, perquè fixa llocs de territori i gestiona territori. És veritat que és molt més senzill potser posar una placa que posar una caldera, sí, però a nivell d'altres impactes ambientals que té, doncs també els hem de tenir en compte a l'hora de plantejar-nos el perquè i d'apostar-hi fort. No? Llavors, en aquest punt ens trobàvem de dir com quatre idees quan anàvem plantejant-nos amb els diferents municipis de per què instal·lar calderes, doncs, o xarxes, doncs, tenir present sempre el tema, no?, de dir, bueno, estem treballant amb una gestió, una energia neta, local, a quilòmetre zero, que això és important i que, per tant, d'alguna manera té un impacte positiu, no només per renovables, sinó per territori, i després aquesta cura dels boscos associada tant a la gestió com a la prevenció d'incendis. Aquesta foto és d'una caldera de la piscina de Roses, és una xarxa grossa que ara precisament s'amplia una tercera caldera. I ara veig aquí que fica 2014-2022, però és 2014-2024, les dades estan actualitzades, és una mica el que hem anat treballant a nivell de municipis de Girona, de xarxes i calderes. Ara mateix, bueno, jo crec que ara ja en tenim 80 d'instal·lacions, s'hi han invertit molts milions d'euros per poder-ho desenvolupar i executar, però també és veritat doncs, que ens permeten generar aquestes gairebé 6.000 tones d'estella i treballar d'alguna manera, assegurar que es gestionen unes 14.000 hectàrees de bosc. Ja en teniu de vistes, aquí també territori, i potser aquesta xarxa, que també és una xarxa Riudellots de la Selva que travessa la carretera, que va donant servei a també 6 o 7 equipaments. Normalment les sitges no tens la foto, no?, d'una sitja buida, però aprofitant, doncs aquí és una descàrrega pneumàtica amb els rotors i la sitja que encara no s'ha omplert l'estella,
I és una xarxa que no té, que no s'encén res, i això vol dir que funciona sense bueno, que va bé, i quan hi ha silenci és que les coses es van fent. Llavors, què fem des de Diputació per anar desenvolupant tots aquests projectes? Vàrem començar amb els plans d'acció per l'energia sostenible, com per fer la foto, el que mateix que ha parlat la Sandra avui, amb els vostres municipis d'aquí, i després ho hem fet amb tots els municipis, pràcticament tots estan, ja tots tenen el PAIS, perquè ho hem agrupat per unitats de paisatge i tothom ha anat adherint-se i tenen el PAIS redactat. I llavors hem treballat molt la part aquesta que és molt feixuga dels ajuntaments, que és la part de plecs administratius i tècnics per poder executar les coses. Realment és un punt complicat, perquè a vegades ho veus molt fàcil, però quan amb una llei de sector públic i com ho pots articular perquè funcionin les coses i no només s'executin, sinó que també superin i es mantinguin bé. Llavors vam desenvolupar uns plecs models integrals, que ara us en parlaré. Després tenim plecs models de manteniment de calderes de biomassa específic, que estan públics al web per descarregar, per si algú els necessita. Hem també treballat plecs de subministrament d'estella, i també tenim ara un sistema dinàmic d'adquisició d'estella, que és com una mena de central de compres, però que els diferents productors poden anar entrant en el sistema, que no és un concurs tancat, sinó que els productors poden entrar-hi en viu, diguem-ne, dinàmicament. I llavors també hem treballat aquest punt de quan volem que, ja un cop tenim la xarxa municipal feta, volem que ens hi vinguin privats, no? I com ho podem fer? Doncs hem estat donant-hi moltes voltes a nivell jurídic, però també com hem arribat a la conclusió que potser un dels punts possibles és una concessió demanial de la instal·lació o bé del terreny perquè s'executi, i si hem de comprar després tèrmicament la part municipal, té una prestació accessòria de serveis en el mateix contracte de concessió demanial. Una mica com hem desenvolupat aquest tipus d'articulació jurídica perquè es puguin fer aquest tipus de xarxes en el cas que el municipi sigui facilitador o que ja tingui una xarxa que vulgui ser ampliada. I si cal després podem parlar, vull dir, perquè ara ho deixo així, sí. Però i després tot això, com ho podem, sí que tenim el paper, tenim uns plecs, però com comença un municipi a treballar o a pensar, a planificar primer la idea i fins al punt d'executar-la? Com els estem intentant ajudar? Doncs fent servir el que tenim nosaltres, la figura del pla de serveis, en el que nosaltres donem com assistència tècnica i jurídica al municipi perquè pugui desenvolupar el seu projecte. Llavors paguem un estudi de viabilitat, o en el cas de biomassa doncs el fem directament nosaltres, i després paguem el projecte executiu si la viabilitat del projecte doncs dona per pagar el projecte executiu. I un cop pagat, ajudem els municipis a buscar subvencions. Sobretot aquí hi ha la figura de les oficines de transició energètica, que són facilitadors de projectes locals, i per tant doncs també ajuden, un cop té el municipi el projecte, si necessita, si a nivell d'inversió necessita doncs buscar recerca de subvenció, doncs intentem també anar ajudant-los a buscar convocatòries, i a part tenim una línia de subvencions pròpia de bioenergia a la Diputació, que la tenim centrada des d'aquest any en tres punts concrets, que un és paguem calderes o xarxes de més de 70 kW, o bé ampliacions, perquè precisament tenim moltes calderes ja existents des del 2014-15, però que estan sobredimensionades i que permetien doncs ampliar-se a diferents, fer diferents ramals per anar a altres equipaments, i per tant doncs donem suport en aquestes ampliacions de xarxes de les coses que ja van.
I també tenim una línia especial aquest any per xarxes municipals, precisament una mica el que estem parlant aquí, no? D'intentar no només fer aquesta part pública i tenir aquesta visió més de donar servei als diferents equipaments municipals, sinó que també hi hagi aquest punt addicional, doncs, que si ens hi pugui afegir una comunitat energètica. És una línia específica per aquest punt i després tenim una altra línia d'optimització de calderes. Per què? Perquè ens hem trobat que al llarg de tot aquest temps tenim calderes que no ens funcionen tan bé. Hem volgut ser pioners, però també ens hem, doncs, trobat amb problemes tant de disseny com d'operativitat, i llavors ens trobem que hi ha algunes calderes que els hi falta alguna petita inversió per poder-ho arreglar. Doncs aprofitem, tenim una petita línia perquè es puguin arreglar les coses. És a dir, també una mica amb el concepte de dir, sí, hem executat coses, però precisament les calderes de biomassa i les xarxes s'han de mantenir. I és un punt molt... potser que no ens en podem oblidar tant com si fos un altre tipus d'instal·lació renovable. És a dir, necessita una operativitat i un manteniment i una formació i implicació, perquè estem treballant amb un combustible sòlid. I això, doncs, és important. A nivell de plecs, només volia afegir una cosa, que si pensem en les licitacions, no només fer l'obra, sinó plantejar almenys una obra més uns manteniments durant almenys uns primers anys. Pensem que és com important fer contractes integrals en què quan fem calderes de biomassa, la connexió de la part del circuit primari amb el secundari costa a vegades d'estabilitzar o de gestionar. I és un repte, però un cop està fet i superat, ja està, ja tot funciona. Però si algú executa una obra i se'n va, llavors és més difícil d'entrar en arreglar o optimitzar aquesta interconnexió del bescanvi tèrmic, que a vegades, sobretot amb xarxes, no només amb una caldera individual, sinó en xarxes, doncs costa té la seva gràcia, diem-ne. Aprofito també per explicar que tenim un aplicatiu per comptabilitzar tant l'estrella com el consum energètic d'aquestes calderes a partir del ForestKit, que és un programa que hem desenvolupat amb el Centre Tecnològic. I llavors, que és un programa que ara, que en breu estarà obert també a que no només els municipis de la Diputació de Girona puguin fer-lo servir, sinó que és possible que tant privats com municipis d'altres, de la resta de Catalunya, doncs puguin aprofitar per fer aquest tipus de gestió, de dir quantes tones i quant consum, i a veure com em rendeix aquesta caldera, que és interessant, i a vegades surten coses molt divertides. I llavors, un cop ja consolidada una mica tota aquesta feina, vam pensar que, ja que teníem tots els companys treballant per les comunitats energètiques de la part fotovoltaica, calia també, doncs, plantejar de dir, bueno, tenim totes aquestes calderes funcionant, o si treballem en projectes de biomassa, plantegem projectes amb major consum o que tinguin aquest impacte més gran a nivell de territori. Llavors, plantejàvem aquest tipus de comunitat energètica tèrmica en què s'aprofitessin, com ha dit el company del Berguedà, doncs una mica la part també industrial, terciari, no només superar una mica aquest àmbit municipal, no? Quan s'agrupen consums, doncs, es planteja, són inversions que solen ser molt més viables econòmicament i per tant tenen major eficiència, i a la vegada, doncs, tots els esforços, tant econòmics com jurídics, per tirar-ho endavant, doncs a la vegada té un impacte molt més gros sobre la part també de gestió forestal, perquè estem consumint tones i per tant gestionant més bosc, i a la vegada, doncs, impliquem també aquest punt de buscar la col·laboració público-privada, una mica per també, doncs, ja superar la part municipal. I a la vegada, si fem xarxes municipals, doncs també aprofitem per rehabilitar els nostres edificis també en termes de reducció d'emissions, com a idea, eh? I no ens descuidem això de que generem llocs de treball local, que és una mica el que estem plantejant aquí per fixar llocs de territori. I un minut, no? Bueno, tinc poquet temps, però
com que estàvem aquí, he pensat que seria interessant explicar el cas de la xarxa municipal de Caralps, que estem treballant. És un projecte, però ja conto que sortirà en breu, perquè bueno, portem temps treballant, i us l'explico com a cas per si serveix com una mica com inspiració per a algú de vosaltres. L'Ajuntament en aquest cas tenia inquietud de que tenia els seus equipaments municipals, però que pel lloc que tenia no podia posar-hi una caldera de biomassa per l'espai, perquè és un municipi amb un nucli bastant compacte en què pràcticament els cotxes, en alguns llocs camions, no passen per dintre de diferents carrers més estrets, i per tant no es podia plantejar com situar una caldera de biomassa per la part municipal. Llavors, parlant amb l'Oficina de Transició Energètica que tenim al Ripollès, doncs es va plantejar dir, doncs, per què no fem un projecte que no només se'n benefici l'equipament municipal, l'Ajuntament, Casa de Núria i alguns edificis d'habitatge públics, sinó que també aprofitem per proposar-ho a la població. Llavors ens van demanar un pla de serveis i vam anar-hi a fer un estudi de viabilitat. Sortia força viable perquè ho havíem plantejat molt petit, com una fase molt, molt inicial, i ho vam anar a explicar. I és aquelles coses que quan ho vas explicar dius, ai, vindrà algú, algú voldrà això, això ho voldrà algú, i doncs va despertar molt d'interès. És veritat que ho vam aprofitar per explicar aquest projecte, aquest estudi de viabilitat, durant la Festa Major, que hi era tothom, tant la primera residència com la segona residència. I llavors es van presentar una setantena de persones en un municipi de 197 habitants, doncs, interessats en veure de què anava això de fer una xarxa tèrmica amb biomassa. També aprofitar per dir que aquí a Caralps doncs, tenen boscos públics i també englobat en una comarca en què també hi ha doncs 40 forests públics municipals. Llavors vam seguir i els hi vam demanar als veïns que havien vingut si ens podien dir els consums tèrmics que tenien i si tenien interès en que estudiéssim aquest, i féssim un projecte executiu d'aquesta viabilitat inicial del projecte. I via WhatsApp, perquè tenen els WhatsApps i tot això, doncs, i també en paper ens van anar contestant doncs, cadascú el que gastava. Vam aprofitar que veiem que ja vindrien els Next Generations i totes aquestes subvencions per intentar tenir, vam córrer per tenir un projecte madur que es pogués presentar subvencions, i vam encarregar un projecte executiu que es va tornar a presentar perquè ja parléssim de números exactes i una mica d'explicar com funcionava o com s'havien plantejat aquest projecte, que a més ho plantejàvem per fases, per una mica també estava pensat en dues calderes i la primera fase només n'hi hauria una mica per intentar economitzar la situació. Vam demanar dues subvencions conjuntament amb l'Oficina de Transició Energètica, que van anar preparant tota la burocràcia, que és molta, per demanar Next Generations i la nostra subvenció de Diputació, i per aquesta primera fase, que seria sala calderes i una part de la xarxa municipal, doncs s'obté unes cartes amb compromís de connexió de 56 veïns i de moment tenen una subvenció de 537.000 euros per la primera fase d'aquest projecte. Per tant, ara estem en el punt de materialitzar-ho, acabar de definir el model de gestió, de concessió, i licitar-ho, executar-ho, posar-ho en marxa i només que després seguir que funcioni tot bé. I res, voldria acabar com amb unes idees o reflexions. Si ens estem plantejant tot això de xarxes municipals de biomassa, doncs pensar en aquest punt, no només que estem fent transició energètica, sinó que també tenim aquestes externalitats positives de cuidar els nostres boscos i generar llocs locals a territori. I per tant, tenim entre tots com... tant totes les administracions, no?, que formem part una mica, doncs, que a vegades potser ens falta més comunicació, però que hem de ser líders i ser exemple, no? I sobretot intentar
enfocar forces perquè hi hagi models d'èxit claus que els puguem anar desenvolupant. Normalment passa que quan un projecte funciona, després és més fàcil replicar les coses. El ser pioners, doncs, sí, té el punt aquest de complexa. I després penso que també és interessant que tot el que ja tenim muntat, doncs, seguir-hi posant esforços perquè funcioni bé. Quan no funcionen bé les coses són un mal exemple i després costa més de convèncer els altres si les coses no han anat tan bé com voldríem. Llavors, doncs, posar-hi una mica d'esforços, si cal optimitzar-ho, però sobretot mantenir. I amb això, doncs, pensem que és interessant sensibilització, però també formació i professionalització del sector, sobretot amb la part de manteniment. Potser en producció d'estella ja estem molt més professionalitzats, però amb la part de mantenidors de calderes, doncs ens falta aquesta qualificació tècnica i el més local possible, perquè quan s'espatllen no hagin de venir de tan lluny i tardin en gestionar-ho. I a la vegada, per acabar amb una mica amb reflexions, doncs, aprofitar, doncs, aquestes comunitats energètiques tèrmiques que ens ha parlat l'Adrià abans, doncs, de que ens permetin, doncs, una mica aquest empoderament del ciutadà. És a dir, que sigui ell, el ciutadà, ell o ella, doncs, l'ens amb què es poden articular aquests projectes de transició energètica. Per tant, processos de cooperació, coordinació amb tots els agents implicats i també amb aquesta participació pública o privada, perquè també és necessària per poder-ho fer rutllar tot. Ja està. Gràcies. Estàvem discutint que la seva, de fet, va ser la primera. Després va venir Bellver, però tenia dret a passar al davant. No? Sí. D'acord, però ells també hi eren. Això és el que volia dir, va ser primera. Clar, Alp avui no el tenim aquí. Molt bé. Sí. Mira, molt breu. Jo intentaré ser superbreu. Explicaré la xarxa de Bellver. De fet, al Pirineu hem participat en més xarxes, no hem tingut la sort de coincidir, però veureu que l'experiència de Bellver és molt, molt, molt similar a la que ha explicat la Marta. De fet, van començar molt paral·leles per l'època. L'altre dia la visitàvem i amb una visita amb què em van a convidar a presentar vaig dir és del 2012 i algú em va corregir i no, he verificat i és del 2008. Doncs una mica, perquè ja s'ha explicat tota la filosofia, el bo que pot aportar, però el meu camp és una mica més industrial, més energètic, també vaig estar treballant dintre de l'administració, sé el que és desenvolupat, tinc una mica aquest deje que diuen, però bàsicament el que hem d'aconseguir és que les xarxes, doncs, funcionin i allò que es fa sigui un èxit. Jo amb els anys he anat evolucionant i hem passat de pensar que una xarxa per se és un tema només energètic, quan resulta que amb els 15 o 20 anys que portem ja treballant amb això, després de molt temps he après que les xarxes de calor són un vector que ajuden a aquelles externalitats que algú estava parlant. I el que realment és important no és la xarxa en si, sinó que la xarxa, el que ens està donant, les calderes de biomassa, ens estan donant la possibilitat de fer viable d'altres actuacions, que no repetiré perquè us han comentat aquí. I per tant han de ser eines que han d'estar ben dimensionades, que han d'estar adaptades al territori i no adaptar a allò que hem vist o que ens explicaran avui aquí o aquest brillantíssim projecte o el més petit o el que tenim a Bellver. No és el que hem de copiar, sinó que n'hem d'aprendre i ho hem d'adaptar a les necessitats reals que tenim al municipi. Llavors, des d'un punt de vista estrictament de la xarxa, perquè han de funcionar. Si no funcionen, donen molt mala vida. Hi ha exemples que tots hem emprès i hem evolucionat i donen molt mala vida. Però si estan
ben pensades, si són acceptades, si estan ben dimensionades, funcionen com un rellotge. La xarxa de Bellver, que és la que em toca parlar avui, o pel que m'han citat, o tenim present també els tècnics de la tècnica d'Esterri d'Àneu, són xarxes que poden funcionar, i de fet aquesta està funcionant des de fa uns 15 anys, està donant servei, però hi ha unes claus de l'èxit, i jo crec que és el que, perquè tota la resta ja us ho han explicat, però unes claus de l'èxit, que de fet la Roser m'ha passat al davant i gairebé que les ha explicat totes, jo les remarcaré. L'únic que puc dir amb l'alcaldessa és que l'evolució ha estat al revés. Van començar posant calderes individuals, han arribat a la xarxa, Bellver va començar per la xarxa i ara recentment ha col·locat una caldera individual. Al final ens hem de poder adaptar. Però fonamentalment, molt ràpid, perquè estem cansats, aviat tocarà fer el cafè i a més és superinteressant, serà superinteressant a escoltar Torelló. L'èxit o que això funcioni, primera serà el convenciment municipal, ha de passar al davant al municipi. En aquest cas, l'equip de govern va tenir molt clar que volia fer una xarxa, volia aprofitar els boscos, s'estava emmirallant amb el poble veí de Martinet i no hi havia competència, però es va veure que podia funcionar. Llavors hi va haver un convenciment cert. La segona fase va ser fer un projecte adaptat a el que realment es necessitava, on I també ho vull dir, hi van participar no només la enginyeria industrial, sinó que hi va participar el coneixement forestal, hi va participar i hi va haver bastants àmbits. També el tema social, perquè és important comunicar-ho, perquè també hi ha, com han dit abans, algú ha explicat, no recordo, que si la canalla a les escoles, si tallem els arbres, doncs no, s'ha de saber comunicar, que és necessari precisament perquè tinguin un retorn positiu. Doncs hi va haver la participació social també. Llavors, fonamentalment, adaptar un projecte a el que realment necessitem. En aquest cas es va adaptar només a temes municipals, a el que és edificis municipals. Això facilita molt l'engegada, perquè no hem de negociar amb ningú més. O sigui, ens ho fem i ens ho mengem a dintre de l'Ajuntament. També he de dir o he d'avançar que precisament la maduresa d'aquesta xarxa i l'impuls que encara vol donar l'Ajuntament porta a que actualment, a dia d'avui, ja s'estigui desenvolupant el projecte per un creixement i aquí sí, entrant ja en el que avui s'ha parlat de comunitats energètiques, ja es vol portar aquesta energia verda, sostenible, a incrementar aquest projecte i portar-lo a habitatge social. Amb la qual cosa ja és passar a una segona fase i aquí sí que està entrant ja directament amb el benefici directe, no només indirecte, la ciutadania. Dit això, jo bàsicament el que us volia dir és que, el que una mica ja he anat explicant, és que jo crec, la meva opinió, després d'aquests 15 anys, és que l'èxit ha estat amb el desenvolupament, amb què es va concebre d'una manera molt transversal. El disseny es va ajustar a les necessitats reals, la implicació i lideratge municipal, explotació, després han seguit explotant-ho, el manteniment i l'estalvi que han aconseguit. En algun moment, ara us ho ensenyaré, es va publicar per part de l'alcalde que aquell any havien aconseguit estalviar 125.000 euros. Jo crec que en aquell moment, jo parlo d'aquell moment, no tinc dades més actuals, però en aquell moment el pressupost municipal de l'Ajuntament de Bellver devia estar sobre els 700.000-800.000, no devia arribar al milió d'euros, el qual vol dir que això va ser un estalvi espectacular. Però clar, el projecte que es va iniciar ja de ser bon començament, el segon any es disposava d'estella produïda localment. Es va construir un cobert on, com ha dit abans, no cal preocupar-se per estellar, s'acumulava tot el que es neteja. Ah, sí, mira, gràcies, Paco. Està aquí baix a l'esquerra, on s'acumulava fusta, llenya, residu, que no s'ha de dir residu, però en el moment que ho portaven, i ara diré per què faig servir aquesta paraula, aquí es converteix en subproducte. Neteges de línies d'alta tensió, etc. Això per ells era considerat un residu, ho estan portant aquí. Aquí un cop a l'any s'estella, es guarda durant tot un any i es té disponibilitat de biomassa d'estella de bona qualitat a molt bon preu. Aquesta imatge, el que us volia ensenyar, és que ens hem d'adaptar a el que realment tenim al costat. La imatge que veiem a dalt és un poblet amb una estació d'esquí a Àustria
i estan cremant els troncs tal com els hi arriben, els estellen, matèria verda, és molt humit i estan funcionant perfectament. El que vull dir és que la tecnologia existeix i està adaptada a lo que realment necessitem. Qualsevol casuística que tinguem a qualsevol dels municipis, tenim la solució tecnològica. Però hem de començar no buscar... bueno, a mi ara ja no m'agraden, ja m'he fet gran, no m'agraden els cotxes, els Ferraris i demés, però sempre poso aquest exemple. Et pot agradar molt un Ferrari, però si vius aquí de la Bescaran, més val que et compris un 4x4, que és el que necessitis, no? Per maco que sigui l'altre cotxe. Doncs amb això passa una mica el mateix. La tecnologia existeix, podem solventar qualsevol dels problemes, lo important és saber què és el que necessitem. I aquí us mostrava amb aquest exemple, això era impressionant, no veus ni a sortir fum, una mica de vapor d'aigua, però no veus gairebé ni a sortir el fum. El model de Bellver, que ara ho he sabut, ara ho he conegut, que també vau implementar el sistema de tractament i de producció d'estella, que és cap a on s'ha d'anar. En aquest cas es busca una major qualitat, una menor humitat, perquè les calderes que estan instal·lades, que porten més de 15 anys operant i estan operant com el primer dia, les vam poder visitar fa molts pocs dies, doncs en part es deu al manteniment, la implicació de la brigada i la qualitat que hem aconseguit o que s'ha aconseguit del combustible. Llavors, aquest projecte ha estat funcionant, funciona perfectament a data d'avui, s'està pensant la seva ampliació, és un exemple, però és un exemple perquè ja ha funcionat així perquè la tecnologia s'ha adaptat al que es necessitava, no a la inversa. Llavors, això ha funcionat pràcticament sol, hi ha hagut un sistema de control, si ha estat un cop a la setmana s'hi ha d'anar, retirar cendres, s'ha de fer una sèrie de feina, fins i tot remenar una mica l'estella, però també ha estat un èxit perquè vam aconseguir fer un disseny que ens permet descarregar per gravetat, que és aquest d'aquí, tenim semisoterrada la sitja, arribem de manera relativament senzilla amb qualsevol tipus de vehicle, el qual, això sí, ens redueix moltíssim el cost del combustible. Dir-vos ja una mica cap a on anem, que i per acabar, perquè hi ha d'haver més ponents, només la idea era explicar-vos una mica per què havia funcionat tan bé aquesta planta. Hi ha estat per tot aquest cúmul de factors. Actualment estem parlant, i avui s'ha parlat, s'ha introduït el tema de les comunitats energètiques. La biomassa és i serà part d'aquestes comunitats energètiques. Fins i tot quan es parla de xarxes de cinquena generació, amb les quals sí, són xarxes de molt baixa temperatura. Hem vist un exemple abans, una xarxa a 300 graus, aquestes estan funcionant a uns 80 graus, però energèticament les directives europees també ens porten a tendir cap a xarxes de menys temperatura per tindre més eficiència. Però el que vull transmetre, perquè ja estem treballant en algun d'aquests projectes, que la biomassa, que és el que tenim aquí localment i és el que ens aporta economia, és perfectament compatible amb la bomba de calor, que és una altra cosa que s'haurà d'acabar introduint dintre d'aquestes xarxes, entre d'altres coses i amb alguns punts, per un tema de seguretat o de confort amb temperatures extremes, sobretot als estius, no? Refugis climàtics. I volia acabar amb un tema que ve de fa molts anys, algú aquí present el coneix, i és un exemple perquè avui estem parlant de Pirineu, no estem parlant de Bellver, no estem parlant de Martinet, estem parlant en aquest cas del Pirineu, no? I és la potència que tenim treballant plegats, les sinergies. I un exemple que vaig presentar fa molts anys al Parlament va ser aquest, el Gussing, el model de Gussing. Aquesta gent estaven allà al fondo, i quan dic al fondo vull dir molt al fondo d'Àustria, ara està més obert. Eren una comunitat que bàsicament el que feien era exportar coneixement, diners, matèria grisa, etc. Doncs van crear una bioeconomia, i dintre d'aquesta bioeconomia és una mica el que són les comunitats energètiques. A la seu, per exemple, hem de potenciar també el tema del biogàs, el tema de l'aprofitament del residu i la seva conversió en energia. Tot això és compatible, suma, i és important que pugui sumar. I la biomassa, com a recurs propi local, hi té un paper molt important. Bé, doncs aquesta colla de Gussing, posant-se d'acord, el que van aconseguir és girar els fluxos econòmics, perquè al final pels ajuntaments, algú ha mencionat el tema energètic, el tema social, tot, però a més econòmicament ens ha de funcionar,
s'ha de poder sostenir. Una de les potes de la sostenibilitat és l'econòmica i sense aquesta és molt difícil poder administrar. Van aconseguir girar-ho, una sèrie d'exemples, i clar, m'agrada que vagi, no? Amb que van aconseguir una independència energètica per a aquella zona. Però jo diria, i avui podem de canviar el tema d'energètic, perquè com us he dit, amb els anys he après que no només és un tema energètic, sinó que és un tema social i de país, el que poder, aquest títol l'hauríem de modificar una mica, ho haurem de pensar, però no només és independència energètica, és també solidaritat, perquè estem parlant amb les comunitats energètiques de poder ajudar amb el tema de la pobresa energètica. De fet, aquestes darreres subvencions que estan sortint, si vols accedir-hi, doncs ja et demanen que un 10% de l'energia que generes vagi cap a aquest concepte. I tenim les eines, tenim la tecnologia, només cal la voluntat, creient-ho, fer-ho bé, i només comentar-te que hi ha exemples que ja fa 15 anys o més que estan funcionant bé. Costa d'entrar-hi, però un cop s'hi entra, ningú vol tornar enrere. I l'exemple, Martinet, Bellver, que el que volen és ampliar les seves xarxes. Moltes gràcies. L'Hermen, que precisament és el que té la xarxa de color més antiga, i l'hem deixat pel final. Ara ja tens tot a punt. Merci. Bé, bon dia a tothom. Content, gairebé diria feliç de tornar a ser a la Seu d'Urgell, on de fet vaig viure 8 anys i, entre altres coses, em vaig dedicar a impulsar electrificació renovable de masies aïllades. I vam crear, doncs, amb la gent d'Argestugues i el pare de la Rosa Fàbrega, doncs una cooperativa que segurament devia ser una de les primeres comunitats energètiques a Catalunya, doncs de 30, diguem-ne, estadants o propietaris de masies aïllades, i vam impulsar, doncs, 30 sistemes autònoms individuals d'electrificació. I la veritat és que jo en aquell moment no tenia cap vinculació amb Sant Pere de Torelló, de la qual ara soc regidor, i sí que recordo aquest projecte perquè l'ICAEN va publicar un prospecte sobre el nostre projecte d'electrificació a l'Alt Urgell i un altre que després va venir al Pallars, per cert, hi ha algú d'aquí de Tremp, i al mateix temps va sortir un fulletó sobre una central tèrmica i una xarxa de calor a Sant Pere de Torelló. Jo sempre vaig mantenir una mica aquella vinculació, aquell record, gràcies a que havia sortit al mateix temps. En fi, perdoneu la batalleta personal, però estant a la Seu m'ha estat difícil no esmentar-ho. I també dic que a banda, doncs, de regidor, justament potser per aquestes reminiscències, doncs a partir de la feina de l'Ajuntament hem acabat muntant un sidral bastant important de comunitats energètiques, i hem acabat muntant Osona Energia com a cooperativa de segon grau, de la qual, doncs, la veritat, sóc el president i l'impulsor, o un dels impulsors. I bé, no volia deixar d'esmentar això perquè després de la presentació faig algunes pinzellades, i com que s'ha parlat bastant de comunitats energètiques i tot està bastant relacionat, doncs crec que era important posar-ho en context. Bé, a veure com passem aquí. Sí, no la veig aquí, però bueno. A veure, Sant Pere de Torelló segurament és la xarxa de calor pionera a Catalunya, i he de dir que no és un projecte que neix amb la mentalitat de gestió forestal, per exemple. Sant Pere és un municipi de 2.500 habitants, està al peu de la Serra de Bellmunt, que podríem dir que per la banda al sud del Ripollès comença el Prepirineu. I Sant Pere històricament doncs havia tingut una indústria molt forta de la torneria, de fet tota la vall del Gès, però sobretot Sant Pere, i a finals dels 80 realment hi havia un problema de residus, d'aquesta indústria, de fusta, d'encenalls, de serradures, etcètera, etcètera. I això va fer que des de l'Ajuntament de l'època es plantegés, diguem-ne, de com donar sortida a aquest problema de residus revaloritzant-los des del punt de vista energètic. I a finals dels 80 es va començar a posar una caldera allà al costat del pavelló poliesportiu, que també hi havia el CAP, hi havia la llar dels avis, etcètera.
I van dir, bueno, però fem una xarxa i comencem a donar també calor en alguns veïns. I doncs això, a finals d'aquella dècada ja van arribar a muntar, crec que era un parell de calderes, en total un megawatt i 100 veïns els quals donaven servei. Llavors, no sé exactament com va anar, jo en aquella època vivia aquí a la Seu d'Urgell, però van entrar en contacte amb l'ICAEN i també amb Estavanell i Païssa, que és, diguem-ne, la peusa d'aquella zona, per entendre'ns, i van decidir muntar una central, portar-la en el polígon industrial, treure-la del centre del poble i doncs, potenciar el projecte. Llavors, jo crec que allà, en fi, ara tinc poc temps i tinc el perill d'anar-me'n amb historietes que són interessants, però que... es va plantejar, i segurament erròniament, un projecte a partir dels residus de cogeneració. Cogeneració vol dir que l'objectiu és produir energia elèctrica i generar doncs, un 40% de l'energia com a energia tèrmica residual que s'ha de valoritzar i llavors alimentem la xarxa de calor de poble. I això, amb Estavanell per entremig, amb tots els respectes i amb tot el carinyo, però segurament es van focalitzar molt en la part elèctrica i la part tèrmica era una mica de més a més. Què passa? A l'estiu els consums tèrmics són molt baixos, a l'hivern són molt alts. Aleshores, jo crec que hi devia haver algun tipus de conflicte entre l'objectiu de generar electricitat i l'objectiu de servir, diguem-ne, donar un servei municipal. Però, en fi, segurament també hi devia haver problemes tècnics. La qüestió és que doncs, es van ajuntar els tres, Ajuntament, ICAEN i Estavanell, van muntar un projecte, van muntar la planta. La part de generació elèctrica sembla ser, i no he entrat en els detalls, però va funcionar poques setmanes, però la part tèrmica va seguir funcionant. Total, que si ens anem doncs, a la primera meitat dels anys 90 del segle passat, doncs hi va haver això, aquest projecte, però per aquestes dificultats doncs, que deia, doncs, Estavanell i l'ICAEN van acabar abandonant el projecte i va quedar d'alguna manera l'Ajuntament sol. I l'Ajuntament sol ja amb la idea, diguem-ne, de potenciar la xarxa pel poble, de seguir aprofitant els residus de la torneria i per tant, diguem-ne, tenint aquesta doble solució. Això va portar que la segona meitat de la dècada doncs, l'Ajuntament, amb molt pocs recursos, eixamplés la xarxa amb unes condicions de qualitat molt bàsiques, per dir-ho d'alguna manera, amb un problema afegit, i és que la indústria, o sigui, les granges porcines van començar a comprar aquests residus a la torneria, amb la qual l'Ajuntament, de tenir, diguem-ne, un combustible gratuït, es va trobar sense combustible, o amb poc, amb menys del necessari. Llavors van començar trifulques de cremar altres coses que segurament no s'havien d'haver cremat, i amb tot això, arribar al final d'aquesta dècada amb un forat financer, amb un dèficit municipal molt important. Aleshores, el 99 hi ha un canvi d'alcaldia i es troba amb el malviure, comença el malviure que esmentava abans en Jordi, de la tèrmica, perquè ens genera un problema financer brutal, de fet ja el van heredar, i al mateix temps què en fem d'això? Bé, en aquell moment, a principis dels 2000, l'Ajuntament va decidir concessionar aquest servei amb alguna empresa, amb algun consorci que invertís en un projecte viable i per tant salvés la viabilitat, salvés el servei i l'Ajuntament doncs, d'alguna manera es pogués desprendre una mica d'aquella situació. I es va canviar la caldera, doncs, hi va haver una empresa o un consorci que va invertir en una caldera nova de 6 megawatts a principis de segle, i van començar a moure projectes, però clar, projectes que feien números, perquè els hi sortissin els números havien de fer una cosa molt més gran, invertir molt més, però llavors què fem, d'on traiem el combustible, i es va acabar muntant un projecte d'incineradora, d'escombraries i de residus en general, que va generar un rebuig, sobretot al poble veí, que com sempre són molt estimats, i al final una oposició també de la pròpia Generalitat que va dir, escolta, aquí heu de muntar alguna cosa amb biomassa. Bé, tota aquesta història de les concessions va ser un altre malviure,
fins que doncs, el 2012, quan, si recordeu, doncs, el Rajoy va treure el decret que es va carregar les primes a les renovables i a la cogeneració, tota aquella etapa es va acabar, es va acordar doncs, unes certes compensacions que aquest any deixem de pagar, no són molt terribles, però en fi, han durat fins ara, i l'Ajuntament recupera la propietat i la gestió doncs, de la planta. I llavors, bé, van intentar al màxim utilitzar, diguem-ne, biomassa neta, industrial, però l'altre problema és que, diguem-ne, Sant Pere semblava Austràlia, plena de geysers d'aigua calenta que sortien de les fuites de la xarxa de calor. Hi havia doncs, això, trossos que s'havien fet doncs, amb problemes de corrosió galvànica, que tenies el gruix del tub normal en aquí i a un pam hi havia un forat. I això per tot arreu. Bé, tot això doncs, va portar a molts moments de mal viure i de crisi que doncs, l'alcalde, que segueixin el mateix, Jordi Fàbrega, no té res a veure amb l'exalcalde de la Seu d'Urgell, però van estar a punt de tirar la tovallola moltes vegades. I això ho comentava abans amb la Mireia. Perdó? Remei, perdona. I es va aguantar perquè s'estava donant un servei al poble. I això va fer que es fes l'últim esforç. Segurament, li deia, si hagués estat només dependències municipals, haurien dit, bueno, tu, posem gasoil o posem no sé què i a veure què passa. Es va aguantar, la llei de barris va ajudar a començar a recuperar la xarxa i a plantejar el 2018 una caldera nova ja 100% o quasi 100%, perquè sí que hi ha una petita fracció, diguem-ne, de palets, tenim allà alguna indústria que ens porta palets i també ens ajuda una mica a compensar els números. Però doncs, pràcticament 100% biomassa, es va posar en marxa a principis del 2019, es va fer la primera licitació en Vestella, va guanyar Boscat, que suposo que coneixeu, és quilòmetre zero, diguem-ne, de Catalunya Central, i des de llavors ha estat una batalla, diguem-ne, d'anar renovant també els carrers i d'anar ampliant una mica la xarxa, que encara dura. I aleshores, amb tot això, doncs... Exacte. Llavors, amb tot això, hi ha les eleccions del 2019, uns mesos abans em ve l'alcalde i em diu, escolta, tu no entraries a la llista de poble? De fet, va ser llista única, i segueix. Per portar això de la tèrmica. Hòstia, però m'estàs encolomant aquí un marrón, m'estàs encolomant. Bueno, és que esclar, tu hi entens, tu ets enginyer, no sé què. Bueno, i dic, deixa-m'ho pensar. I llavors, al cap d'uns dies, dic, mira, Jordi, jo agafo això, però jo et plantejo una cosa. En lloc de que això sigui un marrón, anem a plantejar un pla de transició energètica de poble i anem a fer que aquest passiu històric es converteixi en un actiu de futur. Perquè quan vaig fer números vaig veure que, grosso modo, doncs, pel consum més o menys que hi havia d'haver global a Sant Pere, doncs, gràcies a la tèrmica estàvem estalviant un 20% de les emissions de tots els consums públics, privats, industrials i de tot del poble. Doncs escolta, anem a revertir això, anem a acabar d'arreglar la xarxa, anem a ampliar-la quan convingui i anem a fer que això sigui una base sòlida per, diguem-ne, completar la transició. I vaig plantejar que d'alguna manera amb un poble de 2.500 habitants podíem fer una mena del que se'n diria després un living lab, no?, de la transició energètica. A veure, no oblidem que transició energètica vol dir passar d'un sistema que gairebé no té renovables i que és molt centralitzat. En aquest sistema, en gairebé 100% renovables, descentralitzat, etc. I amb moltes, en fi, amb moltes qüestions tècniques per entremig. No? Si no ho aconseguim a Sant Pere amb, no sé, amb tres mandats, doncs com ho aconseguirà Europa d'aquí al 2050? Per tant, posem-nos-hi i veiem què cal fer per saltar des de la idea a la realitat. No? I aleshores, bé, des del punt de vista de la central tèrmica, doncs això va ser seguir ampliant aquí, arreglant allà, tenim un equip... Esclar,
la caldera del 2000 era de 6 megawatts, la del 2019 és de 4,5, però, com després comentarem, hi ha un tema terrible, i és que el rendiment d'aquesta xarxa, després tinc algunes dades que veurem, el rendiment de la xarxa era de menys del 50%, és a dir, més de la meitat de l'energia produïda a la central es perdia a la xarxa. I això, anar recuperant això, és una batalla molt dura, i encara hi estem. Bé, amb tot això, amb això del Living Lab, va sortir una mica el tema de comunitats energètiques com un actor local que havia de ser important. Llavors la vam liar una miqueta a nivell comarcal i vam fer un pla comarcal de transició energètica i vam definir moltes actuacions que s'havien de fer en l'àmbit elèctric, tèrmic i de mobilitat per arribar almenys a un primer estadi de 40% de reducció d'emissions a escala comarcal. Va ser un fantàstic exercici, i d'allò el que sí que em va sortir, altres coses no van sortir, és que els ajuntaments realment es van empoderar molt, i va haver algun moment en què els ajuntaments d'Osona s'enduien més de la meitat de les subvencions municipals de la Diputació de Barcelona, però també vam començar a impulsar comunitats energètiques locals. Des de l'Agència de l'Energia d'Osona, que és una també de les més antigues a Catalunya, doncs es va fer una feina amb els pobles i tal. Els que estàvem aquí des del principi, doncs el 2021 vam crear doncs les comunitats energètiques, Sant Pere, Balenyà, Olost o Taradell, i des d'aquí doncs ha anat una mica també tot això en paral·lel, i més tard doncs ja teníem, ara tenim 20, quasi 30 cooperatives a la comarca. Vam crear la cooperativa de segon grau, que és Osona Energia, però aquest model ha agradat, i ara, diguem-ne, ens anem pràcticament a les 50 comunitats energètiques, cooperatives o associacions a tot Catalunya, i bé, aquest model de cooperativa de segon grau que concentra doncs recursos tècnics, crec que és un model col·laboratiu doncs que està arrelant. Però per tornar a la xarxa, doncs bé, durant aquest temps hem anat reforçant la xarxa, i de cara a aquest any estem amb un projecte d'ampliació, entre altres coses perquè, com que havíem ampliat la xarxa, doncs havíem d'ampliar la central. Teníem la caldera aquesta vella de 6 megawatts que ja s'havia de canviar, que era el backup, però que ens ha portat també molta feina de mantenir-la, i vam plantejar una nova caldera. I quan estàvem en el projecte ens ve la indústria principal del polígon que ens diu: escolteu, nosaltres tenim un consum de vapor a 150 graus molt important, i estem consumint molt gas natural. Estem parlant doncs de 6.000 megawatts hora a l'any, més o menys, no? Ens podríeu generar vapor? I hòstia, bueno, doncs hem de fer justament l'ampliació de la central. Què fem? Fem una central de vapor i després passem el vapor i una part per reforçar la que ja tenim, la passem a baixa temperatura, o què fem? Vam arribar a fer el projecte així, vam veure que costava doncs com 3 milions i escaig, tot plegat, però hem dit: l'Ajuntament no pot assumir tot això. Perdoneu que expliqui la batalleta, però és que crec que és interessant un cas en què es planteja un problema financer i jurídic, i al final es troba la solució per la via tècnica. I si em doneu un minut us ho explico. Llavors, bueno, anem a veure l'empresa, diu: escolta, nosaltres necessitem que ens financeu almenys 1 milió, que és el que no tenim subvencionat. Sí, estem disposats, a veure com ho fem, a veure... No vam trobar la solució jurídica per fer que ells, que estaven disposats a posar 1 milió d'euros, diguem-ne, el poguessin posar en una instal·lació de l'Ajuntament, etc etc. Total, al final va venir doncs un dia el tècnic doncs que està amb tot això, que molts de vosaltres coneixeu, que és en Jesús Teixidor de Suno, i va dir: jo proposo una solució tècnica i que resolgui l'altre. Fem la caldera a 90 i pico de graus, entreguem l'aigua a 90 graus a la indústria, i la indústria inverteix en una bomba de calor industrial que li permetrà fer el salt
fins al vapor 180, que al final es queda amb 150. I aquesta està la solució. Ells es paguen la bomba de calor, nosaltres hem reduït un milió el cost d'aquesta central i això és el que estem desplegant. Bé, etc. I doncs de cara als propers anys el que ens falta és acabar de renovar la xarxa, ampliar, tenim una part del polígon que encara hem de fer la instal·lació, i intentar arribar, doncs, si no al 100%, doncs més del 90% del poble. I amb tot això, clar, aquí entraríem amb... Per què m'he passat aquí? No sé. Bé, jo aquí volia comentar altres aspectes, però no sé com anem de temps. No sé per què passa al final. Vol que acabi. Bé, aquí tenia algunes dades. Tenim vora uns 20 quilòmetres de xarxa, uns 700 abonats, aquestes dues calderes que he esmentat, un consum d'estella actual d'unes 5.500 tones, que passarem més o menys unes 8.000. Estem diguem-ne, facturant energia en els comptadors de cada casa per uns 12 gigawatts hora a l'any i segurament ens anirem a 16. Tenim una tarifa de 63 euros al megawatt hora i hem acordat un preu, diguem-ne, per la indústria prou més baix. Un problema que us podeu imaginar és que hem estat pagant l'estella a 14 euros al megawatt hora fins fa dos anys i en qüestió de mesos es va enfilar un 60 o un 70%. I això evidentment et destirota tots els plans i et posa una alerta, per això algú abans ha dit que doncs, ara anem per les xarxes de calor i fred, cinquena generació i no sé què, cuidado amb l'estella. Bé, és que aquest ha estat un problema molt gran, molt, molt important, no? Llavors, hòstia, és que es passa sol, eh? Bé, a veure, qüestions, per exemple, a tenir en compte el rendiment de la xarxa, ja ho he comentat. Sí, ja m'ho temia, això. El cost de l'estella. El cost del personal és el segon més important. L'equip és un tema important. Poder tenir una massa crítica que et permeti tenir un equip està bé, però després tens problemes, diguem-ne, de gestió, de relleus generacionals que haurem d'escometre i que des de l'àmbit públic també és més problemàtic. Llavors, jo crec que som un cas de malviure, però que també és un cas d'èxit. Si tornéssim a fer això ara, una xarxa de calor ha de tenir d'un 75 a un 80% doncs de rendiment, per tant, això també et canvia molt els números. I bé, la petjada ecològica ja l'he comentat una miqueta, l'acceptació social jo crec que és bona. Volia dir aquí que les xarxes de calor són una manera d'accelerar el canvi, la transició energètica, perquè si hem d'esperar que cadascú a casa seva faci una decisió de canviar la caldera de gasoil o de gas, no arribarem mai. Amb la xarxa de calor intentem accelerar molt. I es va creant una certa cultura local. També és veritat que a nivell de país no tindríem prou biomassa segurament i segurament no té sentit fer-la arribar a tot el país. Però, i per altra banda, el que s'ha dit, tendim a necessitar menys calefacció i més climatització. Per tant, potser també hem d'anar a altres solucions que potser són compatibles amb la biomassa, però també hi ha altres sistemes. Aleshores, aquí jo anava a fer una butat, que és dir, escolteu, potser la biomassa l'hem de concentrar a l'ús industrial i a la zona del Pirineu. I jo, si em deixeu fer la broma que tenia aquí escrita, qui sap si, com fa 100 anys, diguem-ne, els salts d'aigua i el carbó van atreure la indústria al Pirineu, no sé si la biomassa podríem fer que tragués indústria a les comarques pirinenques. No? I ja per acabar, només volia dir que com a comunitats, com a moviment de comunitats energètiques, en el municipi de Balenyà, a través de la comunitat energètica local Balenyà Sostenible, amb el suport de Suno i d'Osona Energia,
doncs tenim un projecte que ja té el finançament, que estem en la fase de tancar acords amb un mínim de veïns, és una planta pilot, seran 400 quilowatts per uns 40 usuaris, si són 20 o 25 també l'acabarem fent, amb geotèrmia, bombes de calor, un camp fotovoltaic de suport per alimentar, diguem-ne, els nous consums elèctrics, i és un concepte d'intercanvi de calor més que no pas de generació, amb xarxes de baixa temperatura que, com us podeu imaginar, doncs no cal aïllar tant perquè funcionen entre 15 i 20 graus. I esperem que això sigui un pilot, que sigui també un referent de futur, complementari i perfectament doncs, factible, igual que els projectes de biomassa. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies a tots. Ara el que pensàvem fer és obrir una mica un torn de preguntes, val? Aprofitant que tenim tots els ponents aquí, i després de les preguntes que es vagin fent faran la intervenció al Centre Tecnològic Forestal amb el Paco Cano i el Xesco, i llavors també podrem fer una altra ronda de preguntes. Però com que hi ha algun ponent que també doncs, va més apretat de temps, em sembla que la Núria Molet de Bot volia fer alguna pregunta. Et vaig passant el micro, va? Fem una cosa, n'agafaré un d'aquí. Hola, bones. Bueno, gràcies a tots ponents i organització, perquè crec que fa falta, no?, aquestes coses. Nosaltres a la Terra Alta hi han tres xarxes de calor públiques, que no són comunitats energètiques, i justament potser per aquesta falta de manteniment o de conèixer prou la tecnologia, pues, al principi no se li va traure el rendiment que se li hagués pogut traure, llavors pues, no ha generat l'interès que hagués pogut generar en altres municipis que també tenim bosc públic, tot i que no de les característiques del Pirineu. I jo tinc bueno, una pregunta, és tema finançament, si sabeu si hi ha previsió de línies de l'ICAEN o altres línies que poguessin finançar. Nosaltres estem parlant, acabant de redactar l'avantprojecte per a escaufar casal, centre de dia i consultori. No ens estem plantejant de comunitat energètica, és una zona pues, molt despoblada, no? Hi ha cases que no hi viu gent, i a les cases on viu gent moltes vegades encara s'està fent servir estufa de llenya o foc, no? I segurament bueno, no estem al moment este de comunitat energètica. Aquesta és una pregunta, i després l'altra pregunta en relació a la instal·lació de Bellver, que parlàveu de que una vegada a l'any se ve a Estellà, si això es fa a través d'una empresa privada o potser m'he perdut pel mig, i heu parlat també de Mancomunitat i que este servei formava part de la Mancomunitat, no sé si és així, i ja està, gràcies. No, respecte a la primera pregunta, no sé si algú té una informació més rellevant, però jo fa uns pocs dies estava en una reunió amb uns tècnics de la xarxa europea de comunitats energètiques, de cooperatives energètiques, i deien que estan col·laborant amb la Comissió Europea amb revisions de la... en fi, amb nous plans, diguem-ne, per aprofundir en tot el tema de transició, i que pel que els arribava s'estaven preparant, diguem-ne, nous programes per impulsar xarxes de calor o de calor i fred. És la informació molt concreta que tinc, però o vaga, però segurament si, bueno, pot ser que siguin un parell d'anys o vés a saber, eh? però sembla que sí que anirem per aquí. Rescop, sí. No, estem parlant de l'impuls de xarxes de calor. Perdona, de cara a finals del mes que ve hi ha oberta una convocatòria que les xarxes de calor només de biomassa per se o exclusivament jo crec que no entrarien, però la xarxa aquesta de cinquena generació, que has parlat de geotèrmia, si en lloc de geotèrmia hi ha la biomassa, més o menys això, números rodons, aportarà el 75% de l'energia total del que es gaste, un 25% amb electricitat, però aquí podríeu entrar. El que passa és que una de les coses que demanen és per concurs, no és el primer que arribi, el primer que pugui, és per concurs, i una de les coses és que estigui madur. O sigui, està bastant enfocat a zona rural, perquè té el 5% aquell de beneficis si ets població de menys de...
però ha de ser relativament, demanen que sigui relativament madur perquè pugui estar executat amb certa pressa, no? I si no, no sé la data exactament, però això acaba el 18 de novembre. Sí, sabia que era pel novembre. I respecte al tema de Bellver, igual que el cas que ha explicat la Roser, pel que jo sé, jo no me n'ocupo, però penso que a Puigcerdà o per la zona n'hi ha una d'estelladora i si no al final... No? Sí. Sí, fa ruta. Correcte. Un servei que es troba, inicialment sé que al Pallars també n'hi havia una, llogues, venen, ho has de tindre tot preparat, en dos dies et fan el de tot l'any. Afegiria amb això de les subvencions que és molt important tenir projectes madurs. És un tema perquè després quan arriba la subvenció ja et demanen el projecte executiu o tenir els plecs preparats, a part de 50 coses de burocràcia, però i que quan a vegades arriba la subvenció sabent que d'aquí un any n'hi haurà una o d'aquí sí que és risc, però sí que a la vegada si tens aquest projecte i ets a temps, si no, entre que licites el projecte, el fan, no sé què, ha passat la convocatòria. Vull dir que és un que a vegades també s'ha d'arribar a l'equilibri també entre dir, perquè després si el fas i no aprofites cap subvenció et queden obsolets de preus o que queden en un calaix, però també si hi ha l'impuls i la motivació és important anar-ho preparant i madurant. Seguim amb el torn de preguntes. Si us plau, quan interveniu, agafeu el micro perquè, com podeu comprovar, estem gravant la sessió i, si no, no queda ben gravat el so. Gràcies. A mi, un comentari que ha fet la Roser Bombardó em fa originar aquesta pregunta. Vull dir, d'alguna manera has vingut a dir els boscos no ens els acabem, en tenim de sobres, no? Llavors jo una mica el que volia suggerir era si no podria ser una activitat a fer l'explotació global de tots els boscos per tal de vestir zones que no són les vostres. O sigui, anar molt més enllà. Vull dir, jo penso, jo com que soc metropolità, diguem-ne, vull dir, sé que a nosaltres ens faltarà molt recurs en aquest sentit. Tinc una segona pregunta i una tercera, però que la faré després. La segona és, no valdria la pena també fer sistemes híbrids solar, biomassa solar, potser ets termosolar, ho dic primera perquè, esclar, vull dir, més aviat el clima ens va cap a favor, diguem-ne, de menys fred, i, esclar, aprofitar l'energia solar directa per escalfar aigua o escalfar, diguem-ne, edificis quan hi ha sol i reservar la biomassa que es pot acumular, diguem-ne, que en canvi el sol no és difícil d'acumular-la tant si és tèrmic com fotovoltaic. No seria una bona solució, o sigui, hibridar els sistemes, poder, per exemple, entrar aigua calenta a les calefaccions i potser amb molt de menys biomassa fer el mateix, o fins i tot amb zero biomassa en certs moments? Aquestes serien les dues preguntes. Contesto jo primer per al·lusions. Tècnicament millor que parli algú a nivell de compatibilitat de les dues, però sí que és cert que al meu municipi estem plantejant les teulades municipals amb millor orientació instal·lar també fotovoltaiques, fer aquesta cessió a la comunitat perquè no tot, evidentment no tot, creiem que segurament ha de passar per la biomassa i com que tenim certa orientació bona en teulades, també aprofitar-ho. A nivell tècnic, que ells ho justifiquin més, jo estic una mica el que la lògica porta. I a nivell d'aprofitament, que deia de biomassa, jo estava pensant sempre en a nivell municipal, amb la possibilitat d'aprofitament que tenim al municipi, no sobrepassant-nos evidentment en el que seria,
que no tallem més del que està creixent al bosc, però que sí que estem en una cultura que ens fa molta por tallar, perquè jo crec que ens hi porta aquesta urbanització de la societat, aquesta por que ens fa, no, una mica el que ens està matxacant contínuament, que tallar arbres és dolent, doncs, perquè segurament el llenyataire sempre és el dolent dels dibuixos animats, no? I llavors una mica amb aquesta idea. A nivell municipal no tenim problema, perquè ho tenim comprovadíssim que ens a sobre, que ens a sobre. I de cares a exportar, jo, o cap a altres territoris, que deia, jo sempre penso que el consum de la biomassa ha de ser a nivell local, potser segurament té sentit al voltant d'uns 50 quilòmetres. Aquesta és la meva percepció, i una mica el sentit comú porta. Jo respondria en aquest sentit. Jo, per complementar, nosaltres sí que ho tenim bastant calculat, que el circuit que suporta el cost afegit del transport en el desplaçament de l'estella forestal, que al final acabes portant molt volum i molt poc pes, però pagues hores als transportistes, i per tant és igual que el camió porti 5 tonelades que 25, perquè portes molt volum, doncs estaria un radi, com deia la Roser, al voltant dels 35-40. Tot el que passi d'això, tens molts problemes per justificar els preus. I a la segona pregunta del tema d'hibridar, jo crec que aquesta seria una cosa molt important, perquè, per exemple, sí que és cert que escoles o d'altres espais que funcionen ara mateix amb biomassa forestal, hi ha moltes hores que tot el tema de l'energia solar, si poguéssim fer un sistema híbrid tèrmic amb biomassa, possiblement podríem arribar a eficiències molt més grans. Jo crec que ens queda un llarg camí per recórrer. Hi ha experiències que surten molt bé i que per tant són les quines ens hem d'emmirallar, però jo crec que no hem de deixar de provar coses, perquè hem d'anar cap aquí. I en quant al tema de que ens sobren boscos, jo crec que aquí tenim una gran representació d'enginyers forestals que han fet una gran feina, i avui en dia sabem els creixements que tenim, les necessitats que tenim de país, i crec que podem balancejar perfectament una bona implantació de biomassa amb una bona gestió forestal, que al final jo crec que és el que estem treballant tots, perquè jo crec que aquest vector no l'hem d'oblidar, perquè la gestió forestal ens evitarà boscos malalts, incendis, ens evitarà un munt de problemes que el canvi climàtic ens està portant cap aquí. Per tant, jo crec que aquest vector no l'hauríem d'oblidar. I ara, si em perdoneu, jo sé que hauria de marxar, perquè a dos quarts de dues tinc junta de govern a Berga i ja vaig una mica tard. Moltes gràcies, Moisès. Hola, Raimon Mariner, de Novalio Forestal. Jo volia fer una reflexió una mica més enllà del que estem parlant d'aprofitar boscos. Tothom tenim claríssim que els boscos a Catalunya tenen, a Catalunya no, al món, tenen una necessitat de gestió, perquè tenim un canvi molt, molt fort, el canvi climàtic, i hem d'adaptar. La gestió forestal és una manera d'ajudar que els boscos s'adaptin a les noves condicions, no? De competència, d'estrès hídric, però tenim una directiva, RED III, que s'aplicarà a partir de la Directiva Europea de Renovables, la tercera revisió, que s'aplicarà a partir de 2027, que ja estableix criteris de sostenibilitat aplicables a tots els biocombustibles, sòlids i líquids, i al biogàs. En aquest cas, a la biomassa, actualment, aquests criteris apliquen amb la RED II, amb la directiva anterior, apliquen a potències tèrmiques superiors a 20 megawatts tèrmics. La nova directiva, a partir de 2027, aplica fins a 7 megawatts tèrmics. És a dir, en el cas de Sant Pere, el sumatori de les dues potències supera, crec que són quasi 8 megawatts, no? És a dir, esteu obligats ja a partir del 2026, no, a partir de ja, crec, de, no, 2027, de la implantació de la nova directiva, a justificar la sostenibilitat de tot allò que estigueu combustionant, pel que fa a la biomassa sòlida. La pròpia directiva estableix un principi d'utilització en cascada dels recursos forestals. És a dir, que tot allò que tingui una altra aplicació, més, diguem-ne, noble, o més orientada a indústria i no a l'aprofitament energètic, és prioritari. És a dir,
per tu certificar que la teva biomassa és sostenible i per tant està exempta d'emissions de carboni, necessites justificar que és l'últim ús possible d'aquella fusta. Si tu estàs combustionant una biomassa que prové d'un tram de l'arbre, diguéssim, que té una destinació de fusta de serra, la teva biomassa no és sostenible. Si és per fusta de trituració, paper, etcètera, etcètera, tampoc és sostenible. És a dir, l'utilització última que et marca la directiva de qualsevol producte forestal, l'última és l'abocador i la penúltima és la combustió. Ho dic perquè això ara en la nova directiva afectarà projectes industrials, 100 megawatts tèrmics o xarxes de calor amb aquestes potències, i en el futur la idea és que vagi a menys i afecti absolutament a totes les potències dels els productes forestals. Això a nivell de planificació, el que ens hauria de pensar és que probablement aquelles biomasses que seran combustionades són aquelles de menys qualitat, capçada, esbrancada, arbre sencer, tort, de poc diàmetre, producte de primeres aclarides o de gestió post-incendi, etc. Actualment l'únic que se salva d'això amb la nova directiva són els treballs de prevenció d'incendis i la biomassa que procedeix de plagues. A nivell de planificació de boscos municipals, que són grans superfícies, milers d'hectàrees en molts casos, en molts ajuntaments, és interessant tenir-ho en compte. És a dir, i a nivell de pensar en xarxes de calor, penseu que les instal·lacions probablement hauran de ser més pensades, no amb una estella de molta qualitat, sinó amb una estella de més baixa qualitat, perquè probablement només es podrà aprofitar a futur allò que no serveixi per altres aplicacions. És a dir, abusant de tenir tronc maco, recte, per cremar. Ja sé que aquesta no és la voluntat mai, perquè sempre en qualsevol aprofitament forestal s'intenta trobar la millor destinació per cada producte, però senzillament ja deixar clar que tinguem en compte que la pròpia reflexió que fa la directiva sobre la sostenibilitat futura de la biomassa limita el seu ús i el limita i es va estrenyent l'aplicació. I un últim comentari, el regidor Sant Pere, cremar palets és il·legal. Només això. Bueno, suposo que era més aviat una reflexió i passo a la segona pregunta. Estem ubicats al Vendrell i ara estem desenvolupant diversos projectes a nivell de facilitar l'ús de la biomassa a tots els nivells. Un d'ells es diu Auroral, en el que estem participant ara creant una plataforma digital per comercialitzar elements de la biomassa i poder arribar-hi a tots els usuaris industrials, públics i també usuaris particulars. Jo tinc un parell de comentaris a fer i pregunta. La primera és si també dins de la neteja de boscos i l'ús de l'estella, si també es contempla l'ús dels pèl·lets de biomassa per fer cogeneració o altres. Per exemple, a Àustria hi ha indústries de cogeneració que estan utilitzant pèl·lets de fusta per crear electricitat. I estem parlant de grans volums, estem parlant de potser 50.000 tonelades a l'any. És a dir, que el pèl·let és un dels elements que també s'han de considerar i que a més permeten reactivar o fer participar altres actors dins de la indústria de la biomassa, com en tota la indústria que fabrica pèl·lets. I la segona és saber si una plataforma comercial per integrar tots els actors de la biomassa, i aquí parlem de consumibles, però també parlem de producte i parlem de serveis, si pot ser útil per reactivar la indústria de la biomassa i tots els beneficis que té col·laterals com la neteja de boscos i creació de llocs de treball i tot això. Gràcies.
Perdoneu una coseta només, que les preguntes que estan fent em sembla que no van tan dirigides a algun concret, llavors si ara voleu des de la taula fer alguna resposta a les preguntes, ho dic perquè després intervindran del Centre Tecnològic Forestal i potser alguna de les preguntes o reflexions que feies aniria més escairat que potser ho responguessin ells. No sé si des de la taula de les qüestions que han plantejat voleu fer alguna intervenció o si no, ho recollim, si hi ha alguna intervenció, alguna qüestió concreta per algun ponent i si no, doncs, quan intervenguin els del Centre Tecnològic, doncs ho traslladem. Jordi. Sí, mireu, jo, perdoneu per una exigència fisiològica, m'he perdut aquesta darrera intervenció, però sí que vull complementar una mica el que has, perdona, és que gairebé no et veia, el que s'ha comentat anteriorment, exacte. El que s'ha explicat de legalitat i il·legalitat, de fet, la directiva que ve, que parla dels biocombustibles, el que diu és quan es consideren bio i com es mesuraran les emissions. Però això ve per tot, perquè al final, tant si és per l'hidrogen com si és pel biogàs, etc., la manera de mesurar el tema de les emissions, per tant, per tindre dret a accés als certificats d'emissions, a lo que és a la comptabilitat de CO2, tot això entra una mica al concepte de well to wheel. El que vull dir és que a efectes pràctics tot allò que estem utilitzant i que es considera residu i que nosaltres convertim en subproducte, des d'un punt de vista físic el podrem continuar utilitzant. El que probablement no tindrem en aquell moment és precisament que el 100% del CO2 que estem estalviant, si comparem amb el gasoil, sigui el 100%, sinó que serà un percentatge. I el que sí que es dona, sobretot amb aquest boom que hi ha dels biocombustibles, que ja hi ha grans empreses petrolieres que ho estan publicitant, i el que s'ha d'intentar evitar, sobretot és que els productes que puguin ser alimentaris, com és el panís, puguin passar a un procés que no sigui alimentari de persones o animal i que sigui utilitzat doblement, primera, per fer combustibles i segona, que se'ls pugui dir biocombustibles. Només volia matitzar que els canvis a efectes pràctics, a efectes de tecnologia i a efecte dels recursos de què disposem localment al Pirineu o en zones rurals es veuen afectats per aquestes directives que venen, però sobretot des d'un punt de vista de concepció del seu concepte o bio o de reducció d'emissions. Però això no vol dir que no sigui un producte local, que sigui resilient, que ens doni resiliència a comarques, perquè ho estem parlant i veient des de comarques, i que generi doncs, aquests beneficis tant socials com econòmics. Tot i que a nivell d'emissions, a nivell d'emissions, la conceptualització de que és 0%, que a més és falsa físicament, hi ha emissions de CO2 amb la combustió de qualsevol lignocel·lulosa, doncs no serà així. Només volia fer aquest apunt, a veure si coincidim, però m'ha semblat que l'havia de fer, no? Perquè jo també m'he espantat una mica al sentir-ho. Molt broma, era només efectes de considerar les emissions, evidentment, de les emissions de carboni. És a dir, si estem parlant d'un estalvi d'emissions de carboni mitjançant la biomassa, aviat hi ha certes que no es consideraran. I de fet, tots els que estem subministrant biomassa a indústria ja estem sotmesos a aquest control. Sí. Perdoneu, jo volia contestar allò del cicle de la cogeneració, que si havíem pensat en alguna cosa d'elèctric i tèrmic per municipal, en el nostre cas almenys pensem que té més sentit en indústria, en què s'aplica cogeneració, però que amb indústries intensives, amb gran consum tèrmic, té molt més sentit que no pas a nivell municipal, en què els fluxos tèrmics són molt més baixos. Sí. Bones. Bueno, moltes gràcies per la presentació. Soc Eli de l'Oficina de Transició Energètica de Cerdanya i aprofito una mica un comentari, és una reflexió, ja que hi ha la Remei, l'enginyera de Diputació de Girona, i la Roser Bombardó, alcaldessa de Montellà, i que hi va estar també com a directora general de Polítiques de Muntanya. La meva reflexió respecte a tant les xarxes de calor com les comunitats energètiques aquí a l'Alta Muntanya, la complicació que tenim, per exemple, és que, clar,
amb el tema de finançaments o impuls per les creacions, per dinamitzar, perquè crear conscienciació, ens costa una mica els tècnics que som a nivell comarcal o municipal, perquè anem a velocitats diferents, depèn de la comarca. Aleshores ens trobem les comarques de la part de la demarcació de Lleida, que van a una velocitat, i en canvi les de demarcació de Barcelona o de Girona, que aquí enganxaríem Ripollès, el Berguedà i una part de la Cerdanya, que anem a una altra rima. Llavors, clar, ens trobem com molt desequilibrats uns respecte als altres, perquè funcionem l'alta muntanya d'una manera molt semblant, vale? D'una manera que anem tots mobilitzant-nos amb un mateix ritme. I clar, jo aquesta reflexió sempre és la meva queixa, sobretot ens trobem a la Cerdanya, no? Que estem dividits mig i mig, que clar, trobem finançaments per un cantó per impulsar comunitats energètiques, xarxes de calor, per respecte a Diputació de Girona, i respecte a Diputació de Lleida ens trobem totalment mancats. Llavors, clar, per exemple, jo perquè puguin explicar també la seva percepció a nivell de l'Ajuntament de Montellà, totes les dificultats que tenen, i a nivell de Diputació de Girona, no? Doncs totes les facilitats d'aquests plans de serveis que tenen i totes aquestes ajudes que reben. Llavors, jo des d'aquí faig una crida, no? Ja que estem uns quants vinculats amb el tema de l'administració pública, que a vegades doncs, no donem per més, perquè tampoc tenim també aquest impuls o aquesta part econòmica o d'ajut d'assistència. Vale? Ja està, moltes gràcies. Si voleu fer algun comentari per al·legació. Doncs si us sembla, si ho deixem aquí els pecs i preguntes pels ponents.